amb aquest procés el que nosaltres plantegem és que la ciutadania ha de decidir què és el que vol votar, és a dir, quines són les preguntes que com a ciutadans adults ens plantegem per finalment, a través d'aquest procés de debat, arribar a la conclusió que serà què és el que decidim sobre allò que ens plantegem. Això, que semblaria una cosa evident per qualsevol persona adulta, és el que la democràcia parlamentària ens sostrau i impedeix que fem amb el nostre dia a dia. Des de fàbriques, des d'empreses, des de barris, des d'assemblees de barri del 15M, es constitueixen nuclis col·lectius que impulsin i autoorganitzin la consulta. Autoorganitzin vol dir també que autofinancin la consulta. De manera que durant aquest període de temps llarg que plantegem d'un any hi ha temps per debatre cada un dels temes que estem plantejant, perquè finalment, en un període que considerem que ha de ser breu, aproximadament d'unes 2 setmanes, es desenvolupi la consulta pròpiament dita. Nosaltres no ens plantegem que els resultats d'aquesta consulta han de decidir quins són els temes, quines són les preguntes i quina és la decisió respecte a aquestes preguntes. No ens plantegem que haguem de presentar-les a cap entitat governamental, oficial, per dir, senyors, nosaltres us demanem aquesta cosa. No, el plantejament és un altre. El que creiem que ha de ser una forma de manifestar quina és la nostra opinió, l'opinió de la ciutadania respecte a uns temes, però per nodrir-se nosaltres mateixos, no perquè tinguem que donar comptes d'aquesta decisió respecte a ningú. En aquest cas estaríem plantejant alternatives socials i democràtiques, de construcció d'una altra forma de construir i de fer la democràcia. Pensem que la consulta popular pot ser un dels instruments que poden aglutinar altres iniciatives que s'estan plantejant. No perquè tractem d'absorbir-les en absolut, sinó perquè, com que considerem que l'important és el procés, és a dir, el procés de debat sobre els diferents temes que ens afecten en el nostre dia a dia, seria per nosaltres absurd dir, bé, doncs si el deute és important, l'hem de plantejar unes jornades o un debat sobre el deute, quan resulta que hi ha una gent molt intel·ligent que ja està treballant sobre això. No, el que hem de fer és coordinar-se perquè aquest debat es porti a terme a través dels experts, dels especialistes que estan treballant sobre cada un dels temes. L'única qüestió és que d'alguna manera s'aprofiti les diferents iniciatives perquè finalment, al cap d'un any, puguem plantejar una consulta sobre aquests eixos temàtics, una vegada en aquest període s'hagin treballat. És una proposta que llancem al fòrum, que s'ha de debatre, lògicament, i que esperem que al llarg d'aquestes jornades arribem a alguna conclusió positiva.